Els nostres animals, els conreus, els camps, com tots els boscos, la vinya i el mar no coneix què és una pandèmia i menys un confinament. Els pagesos hem hagut de continuar treballant per cuidar els animals i també per elaborar els nostres productes que, com sempre, poguessin arribar a tothom, adoptant les mesures de seguretat i higiene, tot a l'hora de la distribució. Nosaltres el que és el tema del pinso, el menjar del bestiar, el pagàvem al mateix preu abans de la pandèmia i durant la pandèmia. Això el que feia és que, per exemple, sobretot en la restauració, tot el que són entrecots, filets, això que poder no mengem tant a casa, feia que al no comprar-ho a la restauració el marge de benefici fos més baix. La pandèmia ens ha servit una vegada més per demostrar que la pagesia treballa amb molts controls de seguretat i d'higiene per poder produir uns aliments segurs, sans i sostenibles. Des de sempre a la pagesia hem treballat per produir tots els productes amb la seva màxima qualitat. Esperem que la pandèmia hagi servit per donar més visibilitat a les dones del món rural i a la pagesia, perquè poder fins ara no hem sigut tan visibles. Gràcies pels vostres aplaudiments. La pagesia catalana i les dones del món rural continuem produint productes de proximitat per tots vosaltres. Consumiu-los. Gràcies. Aquesta